Desenes de persones es van congregar ahir al migdia davant l'església de Sant Esteve d'Olot per presenciar o fer beneir els seus animals. A la cavallada es van aconseguir reunir uns 200 cavalls d'arreu de les comarques de Girona i també d'Osona, que van desfilar pels carrers de la ciutat per mantenir una bonica tradició. Olot està molt arrelat, no?, pues, a la cavallada, i és un dels pobles i ciutats pues, que porta més anys d'antiguitat pues, celebrant aquesta festa. I bueno, una cosa més orgullosa pues, que podem dir pues, que en les comarques de Girona pues, tothom participa a Olot. Una de les novetats pues, que aquest any participarà molta gent d'Osona, també, pues, que aprofitant que ho tenim aquí mateix, pues, molta gent sí que s'ha interessat per poder participar. La pandonista va ser Jana Vilanova, membre també d'Units pel Cavall, que va encapçalar la cercavila, tot portant el pandó i seguida del carruatge amb la figura de Sant Antoni Abat. Tot i que la festa del Sant és el 17 de gener, a Olot es va celebrar ahir per aconseguir reunir animals d'arreu i per mantenir aquesta tradició que té en compte tant els cavalls com els animals de companyia.